La presència de la Universitat de Barcelona en el mobile i en concret en l'àmbit del Free for Now té una importància crucial dintre de la nostra estratègia de promoció d'empreses i entitats generades i nascudes des de la Universitat de Barcelona. I el mecanisme de promoció de les grans idees necessita aparadors de l'impacte que té el mobile. Start2B és la unitat de foment de l'emprenedoria i de la innovació dintre de la Universitat de Barcelona. Nosaltres recolzem tant a estudiants com a professors, qualsevol persona que estigui vinculada a la universitat. En aquests moments l'emprenedoria no només és un eix fonamental dels darrers informes de desenvolupament econòmic que la Unió Europea està plantejant, sinó que és un valor en alça, és un valor fonamental en el creixement universitari. I és aquí on Start2B representa la nostra aposta estratègica per una unitat potent i robusta que faci realitat un dels objectius de la universitat moderna tal com l'entenem, que és capacitar i formar generacions amb una altíssima competència en l'emprenedoria.